fa molts anys que em dedico a la música, podria fer-ne més, però jo tinc 52 anys i em dedico a la música des dels 15 anys. Llavors fa uns quants anyets que m'hi dedico. Em costa definir-me, realment. És més fàcil que em defineixi una persona que s'hi dediqui o que es dediqui a definir persones. I, simplement, això és el meu ofici, ho he fet tota la meva vida, i em costa molt sortir d'agafar la perspectiva, doncs, per definir-me. No? El tipus de música que faig, bueno, em sembla que faig música popular contemporània, no en dic d'una altra manera. Bueno, jo quan faig un disc no em plantejo res a priori, intento fer les cançons el millor que em surten, i hi ha una sèrie d'intangibles que ja no depenen de mi. Hi ha èpoques que tens una alimentació més equilibrada, o fa més bon temps, o estàs més content, i et surt un tipus de disc o un altre. Sempre que faig un disc intento fer el disc millor que puc. Mai he intentat fer un disc per ofensiu o per molestar la gent, o per semblar raro, no ho he intentat mai. A vegades la gent m'han trobat raro, però després miren uns programes de televisió que són molt més raros que jo. O sigui, jo no em trobo gent raro, això sí que ho tinc. Em trobo una persona, doncs, que es dedica a aquest ofici, em sembla que em dedico a la ironia, tinc un punt d'ironia que sé enriure-me'n una mica del nostre ofici i de mi mateix, i en Viatge a Montserrat aprofundeixo una mica en això. Tot i que, si s'hi fixa, la gent, les meves cançons són absolutament serioses. O sigui, jo faig riure entre cançó i cançó, però les cançons són cançons d'amor i els meus temes són els temes universals de la música popular. Em sembla que des del segle X o XI, les mateixes que s'han tocat sempre. Aviam, m'agrada molt. Viatge a Montserrat, trobo un títol deliciós. Jo he posat títols molt estranys sempre als meus discos, una mica estranys, i aquest no ho és gens. M'agrada molt, primer, aquest factor, que no era gens estrany, que és un títol una mica noucentista, sembla d'un llibre de versos d'un capellà del segle XIX. Llavors, m'agrada Montserrat el nom de noia, m'agrada molt. I m'agrada la paraula viatge, m'agrada moltíssim. Llavors, Viatge a Montserrat em feia pensar en aquesta època romàntica en què un viatge a un lloc molt, molt proper podia ser un motiu d'exposar-se a aventures, a perills i tot això. O sigui, volia buscar un títol romàntic i em sembla que a mi m'agrada, és un títol que m'agrada. Bueno, veig bé, jo sempre l'he vist bé, jo no sóc gens pessimista, aviam. Nosaltres som d'un país que no existeix, que ja té molt mèrit, però en canvi la nostra cultura sí que existeix, ha existit sempre, i existeix perquè les personetes cantem i treballem en aquesta llengua. Em sembla que la cultura catalana es fa en català, i n'hi ha molta, o sigui, actualment de música popular n'hi ha moltíssima. I bueno, recomanació qualsevol, hi ha molts grups actualment que busquen el seu camí, que busquen formes d'expressió, hi ha molta varietat, també hi ha grups que sonen d'una manera, grups que sonen d'una altra, hi ha veteranos com jo mateix i n'hi ha de més veteranos encara, i hi ha gent molt jove, i bueno, recomanació, jo em sembla que tothom anirà trobant el tipus de grup. A mi, doncs, bueno, jo em sento molt proper a molta gent, no? A Joan Miquel Oliver, a l'Albert Pla, la gent ja una mica més granadeta, a l'Adrià Puntí, el Quintana, vull dir, moltes coses, m'agraden els Manel, moltíssimes coses que escolto i que totes són diferents, no s'assemblen ni tan sols entre elles, són coses molt estèticament molt obertes i penso que és un motiu d'optimisme. Jo estic fora de garantia ja, o sigui, no ho sé, potser és la meva última gira i potser és el meu últim disc. Jo no sóc un essencialista, vull dir, aviam, aquest és el meu ofici, però no és el més important de la meva vida. Jo vull ser feliç i el meu somni és viure sense treballar, com el de tothom. Vull dir que si un dia puc viure sense treballar, viure sense treballar. M'agrada molt, moltíssim fer discos. Fer concerts em torna boig. Suposo que la gent que ho ha vist, m'agrada tocar amb l'Antonio, amb el Busquets i amb l'Oliver. M'agrada moltíssim. Però també m'agrada molt no fer res. Vull dir, i aviam, jo em vaig fer músic per no haver de treballar i he treballat moltíssim. Ha sigut una vida no més complicada que altres, però sí, ho ha estat. Hem viscut èpoques molt complexes i èpoques genials. Jo vaig ser de l'últim a la fila, que és un grup que vam vendre 3,5 milions de discos, que és una cosa que ara no es pot ni arribar a imaginar. He tingut tots aquests moments fantàstics. O sigui que sóc una persona que em considero totalment amortitzada. Sóc feliç, em sento confortable en la meva professió i en la meva vida, i la música, bueno, és el meu ofici, però també ho puc deixar, no passa res. Jo el que no faré seran roda de premses ni concerts de comiat, simplement no faré més discos i ja està. Oi, què fa el Quimio? No ho sé, no fa res. Però m'agrada molt fer discos, o sigui que probablement sí que en faré més.